Na, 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 na. No en tinc ni idea, però diré la gavina voladora. I el Miquel fa així molt. La gavina voladora, he cantat? Jo estava escoltant una altra. Na, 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 na. Però què és això? Un moment. Però val. Escolta, estàs cantant o llegint el llistín telefònic? Quantes coses deies aquí, tu? No ho tinc clar, no ho tinc clar. No ho tens clar, eh? Na, semblava un rap, no? Què? No ho sé. I live again? No, gavina voladora. Home! No Tu creus que la Marina Rosselló diu tantes coses? Na, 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 na. Sí que et veig bastant despistat. Això sí, que acaba igual. Despistat, que espantat. Però, què hem de fer amb aquesta cançó del Miquel? Gavina voladora. Sí, senyor, la gavina voladora cantada per Loquilla i los Troglodites. Na, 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 na. Na, na, na. Val. Genís, saps què vol dir quan hi ha tantes pauses entre un tros i un altre? Que no en té ni idea, com jo. Que no en té ni idea de com va la cançó i està repetint el que acaba de sentir. La coneixies o no? Sí. Sí? Jo la conec. Doncs, mira, m'ho menjo amb patates, no he Faci dit malament, res. no vol dir res. No ho sap la que te'l coneguis, eh? No he dit res. Ell la sabia, tu la saps? No, gavina voladora. La gavina voladora és... No, és aquesta. Na, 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 na. Na, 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 na. Genís? No? No ho veus clar, tu, Miquel? No. Ni tu cantant la ho Ni ho veus veig clar. clar. Imagina't el Genís. Diré Flying Seagull, que és gavina voladora en anglès. Hòstia, t'imagines que fos Més o menys, eh? una versió remix de la gavina voladora? Pum, pum, pum. Na, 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 na. Aquesta cara és més de perplexitat, Na, na, eh? na, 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 na. Bé, si coneixeu el Genís i ens heu seguit durant diversos programes, sabreu que ara dirà la gavina voladora, perquè no en té ni idea de quina cançó és. Correcte. És la gavina voladora, escoltem. Gairebé, era un animal, però no volava. Mi gato de Rosario, aplaudiment pel Miquel i pel Genís.